Doncs bé, ens hem vingut fins al Guillermo Lagüe per a presenciar l'acte central, podríem dir, del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia, eixe partit de veterans entre el Club de Futbol Gandia i el Benirredrà Club de Futbol. Tot està a puntet de començar, està xispejant un poc, sembla que pararà i anem a viure. Per una banda, eixe minut de silenci importantíssim, recordant a totes aquelles persones que no estan, també viurem el partit i finalment l'entrega del trofeu a l'equip guanyador. Veurem qui és el millor, el que ho demostra dins del camp, però mentrestant segur que viurem l'autèntica festa del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Comencem! Bueno, anem a parlar ja amb alguns dels jugadors que estan així, són els que han jugat en la primera meitat. S'estan apartant, no? Domingo Pomar. Domingo ja és un expert dels mitjans de comunicació. Com estàs, Domingo? Hola, pues bien, bastante bien, porque yo como voy a tres días a la pista, pues para mí esto ha sido una diversión y me gusta. No es como mi hijo, Eloy, que casi no ha entrenado a él, pero no corría y está... Quieren que salga la segunda parte y no sé si podrá salir. Bueno, pero ha intentado una chilena ahí, tu hijo, muy bien, ¿eh? Sí, no, ya está, ha estado muy bien ahí, defensa de cabeza, ha sacado 4 o 5, pero el motor le falla. Menuda defensa, pareja de Pomares. Y con Óscar y con Pedro. Sí, ha estado bien. Bueno, vamos a seguir preguntando. Pues ya que no, pero anem a preguntar. Santos, va, per l'amor de Déu. ¿Cómo te has visto estos 30 minutos? No me preguntes eso, tío. Pregúntame una otra cosa, pero ¿cómo me has visto? No. Que está bien, chicas, mírame y tal. ¿Qué te han dicho esos fish? No. Que no es lo que conten por ahí. Pero ve, bueno, pasar un ratet. Lo importante es divertirse. Y sobre todo en toda la gente veterana, que Pomar, Juárez, César Melo, toda esa gente que tiene en compte, que eso ha donado molt a este club, ¿eh? Pero molt bé, molt bé, molt bé. Pues a seguir disfrutant. Gracias. Ahora que está por así Diego Miñana también, Diego, molt bona vesprada. Bueno, bon dia, millor dia. Bon dia. Bueno, ¿com t'has vist ahí posant-te una altra vegada de curt? Bueno, pues m'ha vist, millor que no t'ho diga, ¿no? Millor que parlen els demés. Bé, jo crec que és una festa i, bueno, celebrar, felicitar el Gandia per el 75 aniversari, jo crec que és una festa i avui es tracta de passar-ho bé. Com estàs ara, a nivell professional? Estàs buscant algo? Com ho tenim? No, buscar no. Sí que és de veres que en guany m'ha agarrat l'any tranquil. La veritat és que estic molt tranquil, mirant futbol i, bueno, reciclant-me un poc. Si és un projecte que m'il·lusiona, pues, l'agafaré i, si no, doncs esperaré l'any que ve o quan siga. No tinc ninguna pressa. A nosaltres ens fa raro des dels mitjans no dir que Diego Miñana ha anat un equip. Bueno, pues, a veure si pront ho podeu dir i ens alegrem tots. Exacte, mil gràcies. Gràcies a vosaltres. Estem així amb Eloy Pomar, també. T'hem vist ahir un intento de chilena espectacular. Com ha sigut això? Jo dic, mira, fa la chilena i demana el canvi. I quasi, bueno, la llàstima és que no me la lleva dels peus, però avui és un dia especial, jo crec que també hem de fer coses un poquet per a que el públic gaudisca i ho he intentat. Escolta, que a la gent li ha agradat l'intent de chilena. I, bueno, agraït sobretot perquè no m'he lesionat de l'intent. Ton pare fa un moment hem parlat amb ell i diu que ell està molt millor de forma que tu. Pues sí, és de veres. Ell fa mitges maratons i jo només mitges maratons d'esmorzars. No. I això són més bones. Sí. Jo vull destacar el moment de recordatori dels jugadors i dels presidents. Jo que he viscut, bueno, tota la vida en el Guillermo Lagüe des de menut, se m'ha fet la gola que no podia ni respirar. He hagut de tancar els ulls. Jugadors com Paco Lorente, Ginés... que jo, bueno, en fi, molt emocionant per a la gent que hem viscut el Gandia des de menuts i són noms, Roberto Gil, que també va faltar, són gent molt especial en la història del club i 75 anys que bueno, que és bo que la gent jove també conega que el club de la nostra ciutat té una història digna de recordar. Moltes gràcies, Eloy. A tu. Oh,
moment ara de parlar amb José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat. Bueno, que bonic, no? Ahir ja van viure, el divendres ja van viure certa part de tots els jugadors que estan ací, però veure-los jugar ja és diferent, no? Com estàs vivint aquest partit? Bueno, retrobant a molta gent coneguda, molts veterans del Club de Futbol Gandia, alguns que feia molt de temps que no jugaven, i a més a missatge hermano ara en venir redrà, que també té alguns coneguts que venen avui a la ciutat de Gandia. Jo crec que és entranyable tornar a retrobar-nos amb este acte d'aniversari, que a més és la culminació de tots els actes que el Gandia Club de Futbol vol fer, per a, bueno, seguir convertint-se en aquesta referència que ja és, el club de la ciutat, però esta vegada també obert a tots aquells que poden aprofitar aquesta ocasió per a retrobar-se amb el Gandia. 75 anys d'història, ho hem parlat diverses vegades, no? Però no vull deixar de preguntar, 75 anys d'història, una entitat, siga del tipus que siga, però en este cas esportiva, són molts anys i molt difícil de complir. I sempre superant adversitats, perquè no sempre el Gandia ho ha tingut fàcil, especialment els últims anys, i quan venen maldonades, la pervivència o la supervivència de les entitats és més complexa, perquè el voluntarisme dels directius ho és tot, i moltes vegades aquesta tasca no està professionalitzada, no està reconeguda, però és la que ha permès que avui el Club de Futbol Gandia, malgrat tot i contra tots els elements, fins i tot també les adversitats econòmiques, hagi pogut contar aquests 75 anys de bona història. I ara seguint-los, mai millor dit, i a viure, esperem, l'ascens. Jo crec que aquest és l'objectiu. L'equip està reforçat i jo crec que molt preparat per a poder disputar un possible ascens, clar que sí. Mil gràcies, alcalde. A vosaltres, moltes gràcies. Lídia Morán, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia. Que bonic, no? Retrobar i tornar a veure tots els jugadors que han format la història del Club de Futbol Gandia. Doncs sí, la veritat és que avui és un dia un poc emotiu, no? En gent que porta tota la vida vinculada al Club de Futbol Gandia, i on celebrem 75 anys d'història, i que, bueno, pues contents d'estar ací en ells i de veure que continuen complint molts més anys. Aquest moment inicial, no? Aquest moment del minut de silenci, recordant a totes les persones que no estan, que són al final les que fan també aquest 75 aniversari. Ho comentaven també els jugadors, la pell de gallina. Doncs sí, la veritat és que ha sigut molt, molt emotiu, com ja deia al principi. I ara, bueno, esperem que 25 anys menys mínim, no? Esperem que sí. Des de l'Ajuntament almenys intentarem fer el possible per estar al costat del club de la ciutat, perquè tinguem molts més anys i perquè puguen pues, disputar un futbol de bon nivell que també puga emocionar l'afició. Pues mil gràcies. Gràcies. Parlem ara amb Nacho Arnau, ell és regidor de l'Ajuntament de Gandia i ha sigut, perquè hem de fer menció, també president del Benirredrà Club de Futbol, i avui no podies perdre't aquest partit, eh? Avui tinc el cor partit. La veritat és que és molt emotiu i la veritat és que tinc que donar l'enhorabona a Gandia perquè la seva executiva, la seva, el president, han portat endavant uns actes, pues, la veritat que molt que han fet que el Gandia pues, torni a estar, crec que on tindríem que estar, que sabeu que la història pues, ha tingut uns alts i baixos, però crec que en tots aquests actes commemoratius del 75 aniversari del Gandia Club de Futbol s'ha tornat a posar en moda el Gandia, tenim que recolzar completament el Gandia Club de Futbol, i la veritat que avui, pues sí, jo he estat en el Benidorm, ho sabeu, i tinc el cor un poc en partit, estic veient aixina de reull com va el partit, està, la sabeu, empatat, però espero que quede tot com va, però que disfruten, perquè és un dia per gaudir de la festa, gaudir del 75 aniversari i disfrutar tots. Posem la X en la quiniela, no? Jo crec que jo la posaria, perquè, bueno, que guanya el millor. La pregunta clara i evident que es faran tots els telespectadors és per què estàs vestit de xina i no estàs de curt. Bueno, no vull parlar. Baja mèdica. Perfecte, bueno, pues Nacho Arnau, regidor de l'Ajuntament, gràcies. Arrietes, adeu. Iván, no pots dir-me que no. Vinga, va. Com estàs? Pues mira, esperant així 20 minutets, a veure... Li caus mal a l'entrenador de veteranos que no el deixa entrar? No, ni molt menys. No, però bueno, són tres portes avui, repartirem 20 minutets i la veritat és que a recordar sensacions ahir baix la porteria, que fa molt temps que no em fique. A preguntar-te, quant temps fa que no el poses baix dels palos? Pues fa molt. Jo crec que l'última volta va ser, farà cosa de 3-4 anys, vam jugar un partit ahir, jo estic entrenant els porterets ahir en Benidorm, i jugarem un partit veterans del Benidorm contra entrenadors, i jo com estic entrenant als porterets, pues va ser l'última volta que em vaig posar els guants. Però bueno, a veure avui què tal. No crec que tinga molta feina avui, pel que estic dient. A dir-te que molts tirs a porta no estan a vent. En ocasions no. Vale, tenim el valor per atindre, però no per arribar. Però bueno, bé, lo bonico és estar així
en el 75 aniversari del club. I, bueno, retrobar-me en antics companys, recordant anècdotes, i això, la veritat és que és molt bonic estar així avui. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Joan Vidal. A vosaltres, a vosaltres. Bueno, estem amb dos jugadors dels d'actuals, no dels veterans. Òscar Bertó, Ximo Martínez. En primer lloc, teniu ganes de que quan arribi el dia de demà vos criden i jugar també com estan jugant ells? Sí, però aún falta, aún falta. Esperemos que falte mucho, pero sí. Bueno, 75 años de historia, Ximo. Para jugadores como vosotros de la casa, con pasado, presente y futuro blanquiazul, me imagino que tiene que ser una pasada también. Sí, sí, es un orgullo y la verdad que me hace sentir muy bien seguir la generación y seguir los años de este club con tanta historia. ¿Cómo estáis viendo el partido a los veteranos? Oye, pues hay alguno que otro que podría estar jugando con nosotros aún, ¿sabes? No, pero muy bien, muy bien. Sí, calidad hay. Hay mucha calidad aún. Hay gente que podría estar jugando como Jesús Naveiro. Y Salva ha hecho un pase ahora que bastante, bastante calidad. O sea, que muy bien, muy bien. La gente está hablando de la chilena de Eloy Pomar. ¿Habéis visto? Sí. Yo no sé cómo hubiese quedado, si le da el balón, ¿eh? No sé cómo hubiese quedado, pero sí, sí, sí. Sí, hace unas semanas Óscar Bertó lo intentó también y salió más mal parado que Pomar. O sea que está, físicamente está muy bien, la verdad, los dos. Mi gesto fue bastante más feo que el de él. Bueno, sí que es verdad que quiero recalcar las fotos y el tweet que has puesto en Twitter por el 75 aniversario con tu padre, con toda tu familia, con tus abuelos. Toda la vida ligado al club, ¿eh? Toda la vida, sí. Mi abuelo fue presidente, mi padre ha jugado, yo he jugado y juego. Y la verdad que es un orgullo vestir otra vez la camiseta de Gandía. Pues ahora seguir disfrutando del partido. Sí, sí, ahora y ya enseguida nos vamos para allá. Eso, que hoy toca el GMSI. Vamos a ver. No, hoy ganamos. Sí, sí, sí. Gracias a los dos. Bueno, ara és moment de parlar també amb Jesús Sendra, president del Club de Futbol Gandia. Quin 75 aniversari hem viscut avui, no? Hem tingut un poquet de tot, podríem dir. Pues sí, jo crec que ha estat tot molt bé. Han sigut uns actes molt bonicos tots, sobretot el minut de silenci tan solemne i tan bonic que han fet, i després la bona harmonia i el bon ambient que ha hagut. La veritat és que estic molt content. És de les vegades que més content estic de que tot el que s'havia previst ha eixit bé. Inclús el temps ens ha respetat, no ha plogut, semblava que anava a ploure i al final, no? Ha sigut redó. Si jo he estat tota la setmana mirant internet el temps, a veure quins percentatges de pluja havia tal i qual, i al final han tingut sort que ens ha respetat el temps. Ha fet frescoreta, però bueno, però bon temps que no ha plogut. Bueno, i al final, en lo purament esportiu podríem dir, empat a un, que ha sigut perfecte, ningú s'enfada, i al final els penals han donat la victòria al Benirredrà. Molt bé, jo també estic content perquè dins del camp ha hagut també molta harmonia i bon xoc, els jugadors han demostrat que quien tuvo, retuvo, i al final els penaltis, pues bé. I quasi també m'alegre, home, no sé si ho dec de dir, però també m'alegre que hagi guanyat el Benirredrà, perquè així d'alguna forma és una forma d'agrair-los la bona disposició que han tingut en vindre, ens han regalat una placa, un banderí i tot, i si, lògicament, pues, si guanyen sempre estan més contents i més agraïts. Hem vist algun jugador que podria estar jugant ara, eh? Ja ho crec, ja ho crec. Des del palco ho comentàvem amb l'alcalde i amb les persones que estaven allí, que hi havia alguns que estan per jugar perfectament en els dos equips. Així és, bueno, pues Jesús Sendra, moltíssimes gràcies, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres i que tot continuï desenvolupant-se bé. Vale, gràcies. Bueno, i moltes gràcies a la cadena Ser, Ràdio Gandia, per tot el suport i tota la difusió dels actes, que estem molt contents i molt agraïts, eh? Perquè realment tota Gandia està enterant-se de tots els actes, totes les retransmissions televisives, tot, i gràcies a Ràdio Gandia i a Teresa Ford. Bueno, ho hem dit sempre, no? El grup Ràdio Gandia i el Club de Futbol Gandia sempre han anat de la mà i continuaran anant. Efectivament, tota la vida han anat, van i esperem que continuïn anant. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Vale. We'll be right back.
así este acte central del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia en el partit que han disputat els veterans del Club de Futbol Gandia i del Benirredrà Club de Futbol. Ja ho han vist, finalment victòria per a l'equip visitant, per al Benirredrà en els penals, això sí, i ha sigut al final un partit emotiu, on hem viscut grans moments, eixe minut de silenci, eixe moment especial també amb el final del partit amb els penals, no podia tancar-se millor, i evidentment la celebració en l'agafada de del trofeu que els demostra, no?, com a campions de veterans d'aquest trofeu 75 aniversari. Nosaltres ens despedim des d'ací, des de davant del escut del Club de Futbol Gandia, un escut que ja té 75 anys, no s'obliden, però seguirem amb més actes, amb més entrevistes i amb més moments relacionats amb el conjunt blanc i blau. Una forta abraçada i fins a la pròxima.